Hem aproveitado para falar de outras cuestións que son del dia a dia. que són de la vida de la nostra gent, dels treballadors i les treballadores del nostre país, de les persones aturades que viuen en dificultats i que d'una manera molt clara doncs en la vaga del 14 de novembre doncs ens han eh ens han dit a tots i a totes la necessitat que tenim doncs de fer canvis per tal de que puguin trobar un lloc de treball, per tal de que puguin millorar les seves condicions de vida, no? En aquest sentit, eh, nosaltres eh, creiem eh, que seria bo que aquesta legislatura que ara encetem fos una legislatura que estigués presidida per eh, l'establiment d'òrgans de, de diàleg eh, permanent amb el govern, eh, de tal manera doncs, que amb alguns temes eh, es poguessin apropar l'acord, cosa que no ha passat als últims temps, i amb altres temes, si més no, doncs, el govern abans de prendre una decisió pogués tenir eh, ple coneixement de quina és eh, l'opinió eh, que tenim des de eh, les organitzacions sindicals, des de les organitzacions empresarials, des de la societat eh, organitzada, per entendre's. No? Eh, és evident que aquest, eh, aquesta legislatura per nosaltres doncs, eh, hauria de tenir un tema central, que és la política industrial, Eh, fa pocs dies doncs, eh, de manera organitzada eh, la immensa majoria doncs, de la societat eh, plantejava aquest tema com a prioritari tant des del punt de vista de eh, la relació empresa-universitat com des del punt de vista del suport a les petites i mitjanes empreses. Jo crec que hem de recuperar la idea de la banca pública a partir de l'estudi Català de, de Finances, que ha de ser l'instrument, que ha de ser l'eina, per poder ajudar eh, l'empresa en un moment de dificultat. Tots som conscients, tots som conscients, que al nostre país hi ha molta gent que s'ho passa molt malament. Hi ha 840.000 aturats, eh, segons la darrera enquesta de població activa, i que aquesta gent necessita esperança. Per tant, hem de fer el possible per ajudar la gent que més ho necessita i hem de fer tot el necessari per ajudar a reactivar la nostra economia. Per fer això necessitem també un esforç compartit, un esforç compartit per part de la societat, dels nostres empresaris, dels nostres sindicats, dels nostres partits polítics. Els reptes que tenim al davant no es resoldran només de la mà d'un o dos o tres partits polítics, ni es resoldran només des de l'àmbit estrictament institucional. I per tant, abans de les eleccions i després, hem fet crides constants al compromís de tothom, a la implicació de tothom en la superació d'aquests grans reptes que tenim plantejats. Ens sembla, per tant, que està bé que Esquerra Republicana, que és un partit que vols fer-se corresponsable del futur del nostre país, i que vol adreçar el seu discurs a la immensa majoria de la nostra societat faci aquest exercici de trobades amb entitats eh, socials, sindicals, empresarials i, i que en aquest sentit l'UGT juga un paper des del punt de vista d'Esquerra Republicana importantíssim i per tant estem aquí per, per fer explícit la importància que Esquerra Republicana dona als sindicats, a UGT en particular, etc etc, al conjunt de les forces sindicals, econòmiques, socials del nostre país. Estem aquí per intentar compartir criteris, valoracions, possibilitats de futur. Esquerra Republicana és evident i si ha compromès vol garantir un govern fort i estable de Catalunya. Fort i estable que és possible si el partit de la majoria, el partit que ha guanyat les eleccions, assumeix dos compromisos bàsics. Un és un referèndum, hem de posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya i entenem que això al partit de la majoria no li representa, no, no cal negociar-ho perquè ell s'hi ha compromès, s'hi ha compromès abans de les eleccions i després de les eleccions. I l'altre gran àmbit, ha d'haver-hi canvis en les polítiques econòmiques i socials.